Defensem els drets laborals de les persones. I un treball basat en cobrir les pròpies necessitats i facilitar la cooperació i l'autogestió de les nostres vides. La construcció nacional dels països catalans passa per obtenir sobirania. Sobirania econòmica, sobirania en l'habitatge, sobirania energètica, alimentària, sobirania sanitària. L'accés a l'escola bressol, a l'escola de música i als serveis municipals ha d'afavorir a les persones amb menys recursos i així facilitar la igualtat d'oportunitats. Les veïnes i els veïns són xarxes de suport que han de servir per dinamitzar i donar vida als barris i crear vincles socials i cohesionadors. La cultura ha de ser una eina per a la transformació social i ha de ser accessible a tota la població. Per un transport públic i de qualitat pensat per a tothom, que sigui accessible per a les persones amb diversitat funcional.